Hola Sapiensiers! En aquest vídeo trobareu totes les claus per a fer una bona videopresentació i mostrar el vostre projecte. Recordeu que hi ha un premi de 500 euros esperant-vos. Al vídeo teniu fins 4 minuts per a mostrar de forma creativa el vostre projecte. Que està clar, podeu simplement gravar-vos a vosaltres parlant, però estic convençut de que podeu fer-ho d'una forma molt més espectacular. I recordeu, al vídeo es jutgen tant el contingut com la forma. Si no sabeu com començar, sempre podeu anar al canal de YouTube de Sapiència i mirar els projectes dels anys passats per a inspirar-vos. Ara bé, què vos aconsello jo? El primer, que vos llegiu la guia, perquè ahir trobareu totes les parts que ha de tindre el vídeo sí o sí. I lo segon, que graveu en horitzontal. Una vegada tingueu això clar, un vídeo es divideix en tres parts. El guió, la filmació i la postproducció. El guió és per a mi la part més important, ja que d'ell depèn la quantitat de treball que aneu a fer després. Per a fer un bon guió, teniu en compte els medis dels que disposeu. També imagineu quins són els millors escenaris per a mostrar el vostre projecte. I finalment, sintetiseu de forma resumida la hipòtesi, la metodologia i les conclusions. I ja està. A partir d'ahí, creativitat al poder. Podeu fer tots els canvis que vulgueu fins que acabeu amb un document que vos agrade a tots. Hi ha una coseta que vull que vos quede clara. Encara que el protagonista del vídeo és el vostre projecte, vosaltres sou la cara visible i esteu venent el treball que heu fet. Així que alegria, ànim i mostreu que el vostre treball és el millor de tots. Després, respecte a l'escenari, busqueu un o varis escenaris que definisquen l'impacte que ha tingut el vostre projecte. Important que tinga una bona il·luminació i no necessiteu una càmera com aquesta. Amb el telèfon mòbil tindreu una qualitat de vídeo més que suficient per a poder mostrar el vostre projecte. Això sí, si aneu a parlar, no vos poseu massa lluny perquè si no, no vos sentirem. Ara bé, que siga un vídeo té certs avantatges, com per exemple que no cal que ho graveu tot d'una tirada, sinó que podeu gravar en diferents parts i muntar-ho tot després a postproducció. Finalment, la postproducció. Teniu una sèrie de programes d'edició de vídeos gratuïts amb els que podeu fer 1000 efectes. A més, podeu posar també música ambiental, però això sí, molt de compte, espai que siga lliure de drets, que si no, no podrem pujar-los a la web. Experimenteu, proveu, practiqueu, això és el més important. Encara que una idea vos puga parèixer loquíssima, segur que trobeu la forma de dur-la a terme. I si no vos acaba de convencer, esborra i a la següent. Per últim, dir-vos que molt d'ànim. Des de Sapiència estem desitjant veure amb quins vídeos ens sorpreneu aquest any.